Bé, anem a veure com ho faríem per transferir una pàgina web a un servidor remot. En aquest cas, el servidor és un ordinador que hi ha a casa del que està fent aquest tutorial. I, per tant, és un ordinador que no té prou molt ample de banda per subministrar moltes pàgines al mateix temps, però que ens serveix experimentalment per treballar a l'aula. Entraríem a l'ordinador que fa de servidor, que està, com podeu veure, és Ubuntu, Linux Ubuntu Server, i el que faríem és crear un nom d'usuari. Sudo user, add user, i un nom d'usuari que podria ser Cambrils, per dir alguna cosa. El creo i li dono una contrasenya. Per tant, l'administrador ha de crear un nom d'usuari i una contrasenya. Nom complet no cal posar-ho, en aquest cas posaria en Cambrils, i això és feina de l'administrador. Ja ho tenim. Llavors, en principi, aquest usuari, Cambrils, ja té un espai amb aquest ordinador, concretament aquest d'aquí, que és un ordinador que funciona amb Linux Ubuntu Server i que farà servidor de pàgines web i d'FTP i altres coses. Llavors, jo he d'enviar, amb el meu ordinador, he d'enviar amb el servidor la pàgina web que he creat amb el Composer perquè es vegi de tot arreu. Vaig aquí, vaig a crear una nova, ja de ninguna. Anem a crear-ne una que posi benvinguts. Faig més gran, li dono un color, i bé, això és el que m'haurà de sortir. Recordeu que el tamany amb els ve determinat en el llenguatge HTML està preformatat i per tant no podem donar qualsevol tamany. En aquest cas ho hem fet ho fem de forma experimental, però no podem donar qualsevol tipus de tamany d'aquesta forma aleatòria, sinó que hauríem de crear com a títol 1, títol 2, etc. Bé, canviem el color, ja està. I ara l'hem de guardar, la guardem. I com l'hem de guardar? Doncs l'hem de guardar com índex, sense accent. Índex, que vol dir que és la pàgina inicial. Aquest és el nom que li dono. Índex. On la guardo? A la biblioteca els documents. O on vulgui jo, però me'n recordo on l'ha guardat. Vaig a, per exemple, a arxius D. I la guardo aquí. La guardo hi ha una carpeta que es digui web. Web. I la guardo. L'obro i la deso. Ja hem fet el primer pas. Ja hem creat la pàgina web, ens han donat d'alta al servidor i ara tenim d'enviar la pàgina que hem fet amb aquest servidor. Com ho fem? Amb aquest programa o amb qualsevol altre que serveixi per transferència de fitxers. Són programes que s'anomenen FTP. File Transfer Protocol o alguna cosa similar. Aquí escriurem l'adreça del servidor, que és una IP perquè no té un domini registrat i per tant cada ordinador que farà servidor forçosament té de tenir assignada una IP, que és 89 129 237 161. Aquí posaria el nom d'usuari, Cambrils, que és el que m'ha donat el professor. I aquí posaria la contrasenya, la que sigui, que també me l'ha donat el professor. Port 22 i connexió ràpida. D'acord. Connectem i ens surt tot això. Tot això agafo, marco amb el ratolí, tecla majúscules, botó dreta i suprimeix. Llavors veureu que hi ha dues pantalles. Aquesta d'aquí és l'ordinador local amb el qual estic treballant i aquest d'aquí és l'ordinador remot. Aquest és el meu espai. Amb el remot he de crear una carpeta. Botó dreta, crear un directori. Utilitzant el llenguatge d'abans. Public HTML seria el directori.
I en aquest directori és on jo tinc de penjar tot el que vull que surti per internet. Ara vaig a buscar la pàgina que he creat abans, la pàgina índex, que està a la partició D. Per tant, vinc aquí, D, dos puntets, anem a fer-ho bé. Ja estic a la partició D, que és aquesta d'aquí, i busco la carpeta que he creat, em sembla que es deia web 1 o alguna cosa així, per tant estarà al final. És aquesta d'aquí, i aquí, aquest és el meu ordinador local, i l'envio a l'ordinador remot, com? Arrossego i cap allà. Ja està enviat. Ara em vaig amb un navegador, i el que he d'escriure és el següent, amb un navegador qualsevol i des de qualsevol ordinador. S'ha de veure tots els ordinadors que estan connectats a internet. 89.129.237.161 barra de dividir i ara control A a la vegada i la tecla 4. Tecla espatlladora i em va sortir aquesta especialonada. I aquí escric Cambrils. Si tot ha anat correcte, me sortirà la pàgina que he penjat. Efectivament, me surt la pàgina que he creat. Molt bé. Si fixeu, aquesta adreça és una mica llarga i hi ha diverses formes per escurçar-la. Us vaig a dir les tres formes. Copiem l'adreça. Una seria amb un domini que ens el pot donar. Cliquem dot.tk i simplement aquí busquem un domini, el cambrilenc, i mirem si realment està disponible. Si ens surt que està disponible, aquí penjaríem la nostra adreça, aquí li diríem els mesos que volem que sigui activa, aquí escriuríem això, clicaríem aquí i la nostra adreça seria, en lloc de tot això, seria el cambrilenc.tk. Una altra forma de fer-ho és escriure aquest altre, pili.la. Pilila. Llavors, aquí posaríem la nostra adreça, aquí, per exemple, Pilila el mejor, i aquí, Pili la mejor. Vale, Pili la mejor, que era millor. I aquí posaríem, doncs, tota l'adreça anterior. Pegar. Cliquem aquí, veieu que escriure això és complicat, escriure això és més fàcil. Cliquem a SAS i a veure si per casualitat està disponible. Copiada i anem a pegar, un moment, control V, anem a veure, Pilila la mejor, Pili la mejor, Pili, no, era la mejor, suposo, me'n recordo. No fun. Bueno, algo hem fet malament, tornem a intentar. Aquí, que fem aquí poso això, i aquí escric Pili la cambrilenca. I sas. Vale, ja s'ha creat. Llavors, ara la copiem. Fiqueu-se que m'ha deixat la A, però és igual. I ara pegar. I efectivament va cap allà. Una altra forma de... Un altre escurçador conegut és tinyurl.com. Funciona exactament igual, n'hi ha molts. Aquí escriuríem la nostra adreça, no aquesta, sinó la que hem dit abans, http, i aquí escriuríem la que nosaltres volem que tingui, tinyurl.com, la cambrilenca o la que sigui, i si està disponible nos la donarà. Són el que se diu escurçadors d'URL. I per tant, no cal que adquirim cap domini per tenir una adreça senzilla. El .tk, que és el que ens dona un domini gratuït
que sembla que sigui un domini de pagament, aquest falla bastant quan utilitzem scripts i coses d'aquestes, però és el que aconsello que utilitzeu. I bé, amb això ja està tot.